Bona tarda a tothom. Ara farem lectura del manifest. La Conselleria de Salut, de la mà de Toni Comín, treballa perquè els centres públics puguin oferir serveis sanitaris privats a persones que no tinguin la condició d'assegurats i també a aquelles que vulguin renunciar a la cobertura pública per ser ateses com a pacients privades. Es permetrà la realització d'un 49% d'activitat privada als centres públics. Ens trobem amb una nova proposta privatitzadora, variant de la del copagament, on es plantejava que les usuàries de la sanitat paguessin €1 per cada cop que fessin servir el sistema sanitari públic amb l'argument de millorar el finançament, tan castigat per les retallades. Era una broma passada, ja que a part de posar en les nostres esquenes la responsabilitat de pagar la part que ells deixaven d'ingressar, era una cortina de fum per tapar les paupèrrimes polítiques d'inversió en el sector públic, així com també les butxaques foradades en la gestió de la sanitat. Ara ens trobem davant d'una nova proposta, que directament obre les portes al sector privat, al nostre model sanitari públic, i que per primer cop vol permetre la coexistència de dos accessos com si d'un parc d'atraccions es tractés a fi d'estalviar les cues a qui pugui pagar. Som davant d'una pèrdua de sobirania descarada i consentida en un context que en cap cas ho justifica i que empitjorarà l'assistència sanitària, ja que no es disposarà de més recursos econòmics, materials ni humans i els pacients privats amb llurs pagaments en cap cas subsanaran el dèficit posat, on els teus drets sanitaris dependran dels teus recursos econòmics i això farà augmentar la desigualtat, on es sobrecarregarà les treballadores i les empentarà a fer prestamisme laboral, ja que pagades amb recursos públics dedicaran hores de feina a l'activitat privada. Tanmateix, serà una entrada de treballadores contractades pels ens privats sense pràcticament drets laborals i condemnades a la precarietat dels contractes temporals i el que és pitjor, és una porta a les subcontractacions a fi d'abaratir costos i despeses per lluitar en competència amb el dualisme del sistema i també amb la privada pura i dura. Les instal·lacions públiques estaran al servei dels interessos econòmics privats, quiròfans, llits, visites, proves. Estaran disponibles però reservats a l'activitat privada. Tot plegat disminuirà la qualitat assistencial i la qualitat laboral dels treballadors i treballadores. Suposarà confusió d'interessos públics i privats i facilitarà corrupteles. Que una mateixa infraestructura i personal sanitari hagin de respondre a interessos públics i a interessos privats facilitarà que es confonguin aquests dos. I és per aquesta darrera raó que moltes veïnes i veïns ja no veuen la diferència en el fet que Mútua de Terrassa sigui la gestora del CAP Vall d'Oreig, entre d'altres, o també perquè considerin normal el tancament dels CAPs als festius o durant el mes d'agost. És per això que des de la CUP Sant Cugat, CUP Vall d'Oreig, CUP La Floresta, amb les companyes del procés constituent i amb altres veïns, ens oposem al tancament dels ambulatoris a l'agost, així com a la deriva privatitzadora de la sanitat que vol emprendre el govern de Junts per Sí. Moltes gràcies. Dintre